En aquesta ocasió anem a exportar des del QKSIM, anem a exportar este programa QKRL i a continuació anem a obrir-lo en el Word Visual i transferir-lo al controlador. Recordem, este projecte era el de fer un quadrat, simplement grave un punt que es diu P1A i grave un punt P2 i faig una trajectòria d'un quadrat sumant i restant la longitud de l'eix X i l'eix Y, simplement. Així tinc dos punts que són el P1A, que és un punt intermigi així, i el P2, que és 0, 0, 0, perquè recordem que la base del robot, la base 1, la tinc en este cantonet d'ací. I això és on es començaré la trajectòria del quadrat i per això té el punt P2 té la coordenada 0, 0, 0. I després el punt P2 l'incremente en X o en Y 170, 170 i després li decremente. Li reste. El primer que vaig a fer és exportar este fitxer, es deixa així en documentos, ja els tinc exportats, els tinc així. Els tinc així. Molt bé. A continuació, tanque el Word Visual, no guarda res. A continuació, me n'entra el Word Visual, busque projectes, busque i vaig a importar-me el projecte actiu. De tots els que tinc, el projecte actiu és este, l'òbric. Tinc així el Teach Pendant així també. Ha obert el projecte, esta celda botó dret la posa com a activa. M'entre a la pestanya Arxivos i NR1, Program, i així tinc la carpeta Raül, per exemple, així. Vaig a añadir ficheros externos, que vaig a afegir el programa que ha fet en el QKSIM. Vaig a afegir-lo així, añadir ficheros externos, busque estos dos, són dos fitxers del programa, el .dat i el .src, és òbric i ja els tinc així. Si òbric el .src veurem que és el programa que tinc. Així chequege errors, a veure si tinc errors, que en principi estarà tot bé. No tinc errors, ja sí tinc el programa. Què vaig a fer ara? Vaig a transferir el projecte sencer. Instal·lar, li dic així, continuar, així m'obri així això. Un momentiu, tinc això així, li dic continuar, i ara si està demanant-me que li doni permís, li dic que sí. I així em diu que, si entra en detalles, em diu que així no va, tres accions va fer, no va afegir res ni va borrar res de datos de la màquina i va afegir dos arxius que són el .dat i el .src del meu programa, del QKRL, que és com es diu. Li dic que sí i em transfereix el projecte sencer, del qual només hem volcat
dos arxius, que són el .src i el .dat. Val. Això, en principi, ho tenim ja. Tanca sí, i ara verifica efectivament que tinc dins de la carpeta Raül tinc el .dat i el .src. Si l'òbric, veuré que efectivament tinc el programa, tinc el meu programa ací, tinc el meu programa que havia fet en el simulador, el tinc ja en el Word, el tinc ja en el controlador. En el Word Visual primer i després l'he passat al controlador. Val. L'òbric el tinc ahí. Ok. Molt bé. Què faig ara? Ara vaig a provar aquest programa, però el primer que tinc que fer és el seleccione i, com em diu així que treballa en la base 1 i el tool 1, el primer que hauria de fer és configurar la ferramenta i la base. La ferramenta no vaig a configurar-la perquè, si es fixem així, la ferramenta me'n vinga puesta en servicio, administrar el tool i base, la tool 1, la tool 1 ja la tinc, és una ferramenta que és un puntero que està alineat i me dix 85. Per tant, no vaig a tocar-ho. Vaig a centrar-me en la base. Me'n vaig a administrar tool base, me'n vaig a la base 1, que és la que utilitze. Bueno, així em diu que no puc medir perquè no tinc que tindre seleccionat ningú programa. Edite, medir, per el mètode dels 3 punts, origen, i directament el que vaig a fer és a situar-me el robot en l'origen, que recordem que l'origen va ser este punt d'ell, que va ser, si recordem, és eixe punt, és l'origen de la meva base. Recordem que el tinc, l'origen de la base la tinc ahí. Per tant, vaig a fer el mateix en el robot real. Me'n vaig així i manejo el robot. No estic gravant. Manejo el robot al punt que m'interessa. Voy a darle un poco de velocidad así. Manejo así. De velocitat manual. Més o menys per ahí tinc el punt i li faig un touch-up. A continuació manejo l'eix X. Així tenim el manejo l'eix X, que seria manejo l'eix X. Li faig un touch-up. I a continuació manejo l'eix Y. I li faig un touch-up i guarde aquesta gravació de la base 1. Ja la tinc guardada. Què més tinc per així? Si miro el programa, així configure, selecciona la tool 1, la base 1, així configure velocitats i tinc que gravar el punt P1A. El punt P1A és un punt intermig per així enmig. Vaig a situar-me el robot
per allà enmig. Me'l puja un poquet. Per exemple, aquest punt vaig a fer que siga el P1A. Per fer això, tinc que fer el següent. Selecciono el programa. Ara el tinc seleccionat. I me'n vaig a visualització, variables, únicos, i així li selecciono el punt P1A. Actualitze. Important seleccionar la ferramenta 1 i la base 1, que són les meves ferramenta i base de treball. Actualitze i establecer valor. I grave la posició en el punt P1A, grave el pos actual, la posició actual, la grave al P1A, establecer valor. I m'ha gravat la posició tal qual està en el robot, me l'ha gravat. En el punt P1A. I a continuació ja em maneja el punt P2, però el punt P2, recordem que el punt P2 és el punt P2 és 000, és a dir, és l'origen de la base. És l'origen de la base, per tant, directament se n'anirà a l'origen. Si provem això, reseteja el programa, pulse hombre muerto i li dona el play. Llevar-li un poc de velocitat en automàtic. Li dona. Se'n va al punt P1A que ha dit i a continuació se'n va al P2, que és l'origen, li ha sumat 170 en X, li ha sumat 170 en Y. Fixa't que ha baixat la velocitat perquè li ha fet un canvi de velocitat i d'acceleració. Torna i se'n va a l'origen. Puc augmentar-li la velocitat. I torna. Molt bé, doncs aquest seria este programa en el qual hem exportat un programa que hem fet en el simulador. A continuació hem obert el Word Visual, hem importat el projecte actiu que té el controlador, hem carregat aquests dos arxius, hem carregat un programa, hem transferit tot el projecte i una vegada el tenim transferit en el controlador, per a poder-lo provar necessitem gravar la ferramenta, la tool i la base i en aquest cas gravar el punt, només han gravat el punt P1, perquè el P2, com és l'origen de la base, és 000, que ja el teníem bé. Molt bé.